Som l'equip d'atenció primària Montserrat, que estem composats per 4 centres, que és Cap Monistrol de Montserrat, Cap Castellbell i el Vilar, Cap Vacarisses i el consultori de Rellinars. Som 8 administratius treballant als diferents centres repartits en una zona rural molt dispersa. Fa 20 anys que treballem com a àrea bàsica a Montserrat i durant aquest temps hi ha hagut molts canvis en horaris i en horaris d'urgència, sobretot. I últimament ens n'hem adonat que la gent a l'hora d'anar a una urgència a la nit o al cap de setmana no sap ben bé on adreçar-se. Cap de Monistrol. O bé trucar al 61 si necessita alguna atenció a domicili. Per això hem fet un estudi en el que hi inclou una enquesta a 100 usuaris amb unes preguntes molt concretes, com ara: tinc mal de queixal a les 6 de la tarda, on m'adreço i a quin centre? O tinc molt mal de cap i em trobo molt malament a les 10 de la nit amb un cap de setmana, què faig? Amb això volíem saber el grau de coneixement que tenien els nostres usuaris dels horaris d'atenció continuada entre la setmana i de cap de setmana i festius. I el resultat va ser el següent. Només un 46% dels enquestats coneixien l'existència del punt d'atenció continuada. El servei d'urgències per tota l'ABS, que es fa centralitzat a les tardes, és només conegut per un 57% de la població. Un 72% saben que han de trucar al 061 o al 112 en cas d'una emergència. I més de la meitat desconeixen els horaris d'atenció continuada de la nostra àrea bàsica. En base a aquests resultats, s'ha creat una comissió de millora en la que estem treballant per poder millorar la informació que tenen els nostres usuaris d'aquests horaris d'atenció continuada. Per això hem fet uns tríptics i uns dictis que consisteixen en ser amb la lletra molt més gran per ser entenedora per la gent gran. Hem fet uns pòsters que els penjarem als nostres centres d'atenció primària i també els enviarem a tots els centres cívics o culturals de les 4 poblacions perquè allà també puguin tindre la gent informació en tot moment. També hem fet una presentació en PowerPoint que es passa amb una televisió que tenim en el centre de Castellbell i el Vilar, que està obert fins a les 9 de la nit per urgències, i aquí també molta gent dels altres pobles que venen poden visualitzar tota aquesta informació. També es farà arribar a la ràdio de les diferents poblacions i a revistes o diaris que es publiquen també en aquests pobles. El nostre objectiu ara serà d'aquí uns mesos poder passar unes enquestes altra vegada a la població i valorar si realment aquesta informació ha canviat i ha millorat i la gent coneix en cada moment i en cada hora on pot adreçar-se en el punt d'atenció continuada de les nostres àrees bàsiques.